de nou, parlem a casa de Montnou i us porto un nou capítol, un nou gameplay d'aquest mapa que es diu... bueno, no sé com es diu, ja us ho posaré el link i us posaré també el link d'allà on és de Llonses, vale? Bé, aquest mapa és bastant antic i en aquesta nova actualització, entre cometes, diguéssim, hi han afegit aquestes dues coses, però abans només començaves amb tot això, vale? Una galleda, tal i qual, i es tracta d'anar fent. Jo per ser... bueno, tampoc es tracta d'anar fent, hi ha com una menes d'objectius. Jo per ser just, diguéssim, tiraré el cofre i el de llonses, que tampoc el cofre em serviria, però l'altre no, els tiraré per allà. I bé, començarem primer per fer un generador de cobblestone, vale? Que com suposo que ja sabreu, vaja, es fa d'aquesta manera. Es fa d'aquesta manera. Aquí tenim un de gel, que el posarem aquí, i això aquí. I en teoria s'ha de fer com està. Vale. Aquí ho tenim. Bé, deixaré la galleda i la terra, ho deixo tot. No, la terra no la necessito. On ets terra? Aquí. Vale. Bé, primer de tot tallaré l'arbre i no el tallaré del tot. Per què? Perquè necessito les de llonses, les semilles, com es diuen. Bueno, ja em sortirà. El que en anglès em sembla que es diu plank. I... vale, fins aquí. Els sketchos, això, sketch. Vale. Bé, primer farem la taula de crafting. Crafting table. I em faré un pic per poder minar el cobblestone. Bueno, minar entre cometes. Vale. Bé, com que veig que tindrem un problema, ho presento. El que farem és el següent. Tampoc. Bueno, així ja ficarem després com està. Perquè el que vull fer és productiu per... vale. Bé, es tracta bàsicament de poder acabar millor. He vist que... ostres, comencem amb un esquets de jungla, tu. Bueno, això està, esquets de jungla, que suposo que serà per... sí, per plantar els grans de cacau, perquè tenim... no en tenim. Bueno, suposo que allà, en aquella illet allà, que hi ha un cofre, suposo que hi haurà més coses. Però el meu objectiu, bueno, és anar a l'illa d'allà també, però no és el primer. Vale? Primer de tot, és agafar molta cobblestone, molta pedra, perquè així ens anem millor, així ens podem fer coses. I bé, ara primer de tot, faré això més gran, vale? És bastant pesat, però s'ha de fer. Vale, ara que en tenim una miqueta, en faré un pic més bo. Que no vol dir que tiri el de fusta, perquè tot s'ha d'aprofitar. Vol dir simplement... vol dir que com que amb aquest vaig més ràpid, doncs vaig més ràpid. Per tant faig el miquet. Vale? I bé, no és la primera vegada que he jugat. La veritat és que poder he jugat 5 o 6 vegades, però totes aquestes malament m'ha sortit malament la cosa. I bé, espero que aquest sigui un bon resultat. De moment, si el primer capítol no passa res, continuaré endavant, anant amb molt de compte perquè és molt difícil. I bé, pel segon dia ja tindreu uns xistes per quan m'estiguin aquí picant. Xistes.
Bueno, jo crec que per no fer-vos esperar, amb això ja n'hi ha prou de moment. I bé, vaig... Bueno, sí, n'hi ha moltíssim. Vaig a fer una plataforma. Primer de tot, a veure, vaig a fer aquí. Aquí el faig. No vull que caigui. Ha caigut? No. Uf. No vull que caigui cap sorra perquè si cau la sorra després com plantaré síndries, com plantaré melons, com plantaré... Bueno, fet és el mateix el Minecraft, síndries i melons, però com plantaré coses, saps? I el més important, com plantaré els arbres. Però bueno. I ara l'objectiu és que no caigui cap sketch de Pume. Em sembla que és Pume, això. Bueno, no sé. Aquí també. Aquí pot caure algun. Per tant, primer treure la fusta i després agafaré els esquetxos i amb aquests esquetxos podré plantar arbres i podré fer més fusta. Aquí. Vale. Vamos allà. Ho tallo teixint a mà per fer-ho controlat. Ah, no, sí, aquest no. Vale, haig d'anar amb compte. No em fotis que no en sortirà cap. Si no en surt cap, em retiro. No fotis. No. Vale. Un. Abans me n'han sortit 4, així. 2. Bé, 2. Bueno, millor 2 que 1, no? Vale. A veure. No fotis que només en sortiran 2. Bueno. Està bé, però podrien sortir molts més. Vale. Bueno, està bastant bé, 2. Vale. Ara anem a picar més pedra. És molt pesat, això. Per tant, em quedaré aquí picant pedra. I bé, he estat picant aquí d'amagat. Com podeu veure, ja tinc 64 de pedra. I bé, ara el que vull fer és primerament començar a fer una plataforma així, per aquí, per tot el voltant. Bueno, de moment per estalviar farem només d'un. I després, un cop hagi fet això, el que faré és aigua infinita, una de llonces d'aigua infinita. Per què? Us preguntareu per què, oi? Doncs bé, principalment per una raó. Perquè... Per què us anava a dir? Això, per què? Doncs no ho sé ni jo, per què. Doncs bé, sí que ho sé. Perquè aquesta aigua té un petit problema, que es converteix en gel. I em sembla que l'altra aigua no. Però a part d'això, serà per tenir aigua, no? Per això. Perquè hauria de ser per tenir aigua. Doncs bé, em sembla que ho faré aquí i quasi caic. S'ha anat molt en compte, prohibit caure. Bueno, no, ho farem aquí. Sí, ho faig aquí. Vale, ho faré aquí. Bé, com suposo que sabeu, és l'aigua infinita es fa així, un aquí i un aquí d'aigua. Doncs bé, ho faré de la següent manera. L'aigua la poso aquí. I ara l'aigua, aquesta aigua, i la poso l'altra la poso aquí. Bien. Aigua infinita. Ja està, ja tinc aigua infinita. Ara mateix estic content. Vale. Tinc aigua infinita.
És a dir, que no se m'acabarà mai l'aigua. M'he cagat, pensava que hauria. Bueno, ara el que hauria de... Joder, això és el que no m'agrada. Sembla que he sortit en un lloc on el clima és molt fred. I això és el que no m'agrada. Torno a repetir, no m'agrada. Per què? Perquè no. Podria haver sortit en un altre lloc molt millor. I bé. Ara, després d'aconseguir aquesta aigua infinita, el que vull fer és el següent. Ompliré la gallera. Vale. I faré... A veure... En aquí. Faré una... En aquí... És que tinc por... Si se'm congela l'he cagat. Bueno, ara no l'he cagat, però... Si entremig se'm congela, diguéssim. Bé, el que es tracta de fer és... Amb l'aigua em posaré sota i així... D'aquesta manera puc anar baixant, diguéssim. Vale? Però si se'm congela l'he cagat. I això ho sé molt bé. Vale. Això ja ho tenim quasi bé. En farem un altre més, un bloc. Vale. Ara m'agrada, això m'agrada. Bé, i... Fem la galleda i abans que... Vale. Bé, ja hi som. M'està agradant molt ara. Vale. Ara... després de fer això, construiré per aquí baix. A veure. Aquí. Vale. Tinc por de cabra. Vale. No cobrem. I ja està. Vale. Ja hi som. Vale. No sé per què dic tants de cops, vale. Però bueno, ha sigut una posada d'adrenalina importantíssima. Per tant... Vale. Oh, vale. I un altre cop, vale. D'acord, perquè estem aquí en català. D'acord. Bé. No sé si es congelen tots l'aigua. Vale, no. Sembla que és infinita de totes maneres. Bé, faré una miqueta més de llonses perquè en necessito. I el que començaré a fer és plantar un arbre. Plantaré un arbre i no sé si serà bo, però el que em sembla que faré és abonar-lo amb farina de sos. No n'estic segur, però no, segurament no. Per tant, farem així i tot és... Hòstia. Vale, agafaré un de terra i plantaré l'arbre. M'he deixat l'arbre. Vale, on és l'arbre? Arbre. Un esquetx, vale. Ara començo a necessitar fusta, no? Quant en tinc? Vale, sí. Deixa'm fer 4 palets. Amb aquests 4 palets em faig un altre pic. I amb aquest altre pic aniré fent. Vale. Per tant. No sé. Per tant. Jo em quedo aquí fent. Vale. I bé, bueno, he estat aquí picant una estoneta. El capítol el deixo aquí. Per tant, fins al següent dia. I el següent dia faré un generador de cobblestone millor. Us el faré davant de la cara i dius... No. Merda. Vale, espera't. Abans de marxar. Molt important.
però m'he cagat a les calces. Vale, ara pensem. Pensem. Agafaré un de sorra. Un de sorra. El que m'ha passat molts cops és que m'ha passat això i després ho feia malament i el bloc de lava se'm convertia en com es diu? Bueno, se'm convertia en allò, no? Però bé, ara ja ho he fet bé. Vale, per tant, ho deixo aquí ara sí. I fins la propera, gràcies per posar m'agrada, gràcies per subscriure's, gràcies per seguir-me. I esperem que creixi l'arbre i el següent dia més. Per això més gran i tindré més pedra. Vale? Apa, adeu, que vagi bé.